Gràcies per donar-nos aquesta oportunitat de poder tractar amb vosaltres com encarem la intervenció amb els delictes de seguretat vial des de mesures penals alternatives. La meva intenció és, està bé que la intervenció del professor Carbonell hagi estat endavant perquè jo el que pretendré fer és explicar-vos què fem amb aquestes persones que ens ha explicat ell. Primer, donaré unes dades molt globals, molt panoràmiques, però molt perquè em sembla que estic de temps ja una mica. I després parlaré del que sabem dels perfils que fan mesures penals alternatives en seguretat vial i en concret en programes formatius de seguretat vial, com fem, si em dóna temps, aquests programes de seguretat vial i m'agradaria acabar amb un apunt del que podria ser una col·laboració entre per tractar les persones que estan internes en centres penitenciaris i alhora han de complir mesures alternatives. Bé, aquesta gràfica representa l'evolució de les mesures penals alternatives a Catalunya, totes les dades són de Catalunya. Veureu que comença el gràfic en el 2003, les dades anteriors, des del 96, en què va entrar en vigor el Codi Penal actual, no hi ha gairebé evolució, es mantenen estables. En aquella època, la relació entre persones penades d'execució penal a la comunitat respecte a les persones internes en centres penitenciaris no passava del 10%. En aquests moments, ara, estem al voltant del 40% de persones adultes penades, no del total de població penada que incluiria els menors. Bé, els salts importants estan al 2005, 2008, 2009 i després al 2011. Tenen a veure amb modificacions legals, no tenen res a veure una mica connectat amb el que explicava la criminòloga del Grande, amb una disminució de la població penitenciària, sinó amb modificacions legals que el que fan és penalitzar conductes que fins a aquell moment o no estaven sancionades o tenien sancions administratives. Això no entro més perquè ja ho coneixeu perfectament. Bé, del total de demandes que vam rebre l'any passat, la tipologia dels programes que s'apliquen són treballs en benefici de la comunitat, el 82%. Després, molt a distància, els programes formatius, el 12%, després tractament de drogodependències i tractament de salut mental i altres. Si entrem més ja descendent als delictes associats a la seguretat vial, el 52% de les demandes que vam rebre eren per conducció sota influències de begudes, el 39% conducció sense permís, el 5% negativa a sotmetre's a proves de detecció de substàncies, 1,89% conducció temerària i 0,86% a conducció amb excés de velocitat. Quin tipus de penes d'obligacions s'apliquen en els delictes de seguretat vial? Bàsicament són els treballs en benefici de la comunitat i el compliment d'obligacions associades a suspensions o substitucions. Obligacions, en concret, de programes de participar en programes formatius i o de tractament ambulatori de drogodependències. Això ja ho coneixeu, no m'entretendré. Les suspensions s'apliquen apenas no superiors a 2 anys. La condició és que sigui primer delicte, haver satisfet la responsabilitat civil i no delinquir durant el temps de suspensió. I es pot imposar alguna de les obligacions previstes en la regla cinquena de l'article 83, que és participar en programes formatius. I aquí entren els programes formatius no només d'educació vial, sinó de violència domèstica, gènere, laborals, etc. Pel que fa a les suspensions, es poden, ja ho sabeu també, es poden suspendre les penes no superiors a 1 any per multa o TBC, amb una quota de conversió
de un día de presó son dos cuotas de multa y un día de presó sería una jornada de treball. I, a més, es poden aplicar també algunes de les obligacions que he comentat anteriorment de programes formatius. Les condicions són les mateixes, no entro més, i l'incompliment, que això seria el que ens importaria perquè podríem, en cas d'incompliment, entrar al vostre àmbit, seria la revocació en cas de delinquir durant el termini de la suspensió. En aquest supòsit s'executaria de forma íntegra la pena de presó que havia quedat suspesa, es pot substituir la regla de conducta per una altra, es pot prorrogar el termini de suspensió, i això entrem ja en el que pot suposar que persones que han estat complint penes relacionades amb trànsit i que siguin programes formatius podrien donar-se el cas també que haguessin de tornar a fer un programa formatiu. I en el cas de substitucions, la diferència és que s'aplicaria la part no completa de la pena inicial, és a dir, si una persona paga la condena amb multa, si hagués pagat una part de la multa i després renuncia o s'aplica un treball en benefici de la comunitat i no acaba de complir el total del treball en benefici de la comunitat, la part no complerta passaria a complir-la dins de la presó. Si ja entrem ja en els programes formatius, aquestes són dades de compliment dels casos finalitzats l'any 2013. 1.093, el 81%, es van finalitzar en compliment. En compliment vol dir que amb major o menys aprofitament, però es va considerar satisfactori la participació en el programa formatiu i el jutge sanciona que ha complert la pena. Incompliment, un 6%. Alçament, un 11%. Si ens queda temps després, parlarem de què suposa l'alçament. I altres situacions, un 2%. Això, programes formatius en general, violència de gènere, que és la majoria, seguretat vial i la resta. Si ja ens fiquem en la tipologia de les diferents modalitats de programes formatius i els percentatges de compliment, veiem que en els programes formatius de seguretat vial el compliment és del 80%. L'incompliment és del 2,91%, gairebé el 3% d'incompliment. Menys de la meitat del percentatge d'incompliment dels programes formatius de vido i violència de gènere. Alçament en vial és el 15% i altres situacions l'1,94%. Les altres tipologies són conductes violentes, delictes sexuals, que són els grans blocs, i els altres són modalitats diferents, com podria ser, per exemple, un programa informatiu d'inserció laboral, d'aquest tipus. Bé, el mateix, però en percentatges, ja hi he referit a la seguretat viària, el que us deia, el 80% compliment, 3% incompliment, 15% alçament i 2% altres. Pel que fa als perfils, l'any 2010 es va fer una investigació promoguda per la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil i el Centre d'Estudis, que es va encarregar a Justa Mesura, Ed Hilterman, pronuncio malament. Ha fet algunes investigacions de l'execució penal en l'àmbit de l'execució penal a Catalunya i es va fer una sobre les persones que havien participat en programes formatius durant el 2009 i el 2010. La mostra inicial era 354 penats que van fer el programa, però la mostra final va quedar en 221. Només dono una pinzellada, aquesta investigació està publicada pel Centre d'Estudis i segurament la coneixeu. El 94% són homes,
va ser una dista massa, evidentment, de la població, del gènere en la població de mesures penals alternatives. Les edats són entre 20 i 73 anys i la mitjana és 37,4. El 11% tenien edat inferior a 25 anys i el gruix estava entre els 25 i 39, que són 51%, i amb un valor important entre els 40 i 55 anys, que és el 29. Superiors als 55 anys tenim el 5%. D'aquestes mateixes dades, i ja dic que només és una pinzellada, només dono el que van considerar en aquesta investigació que eren rellevants. El 75% és de nacionalitat espanyola. I això sorprèn una mica perquè la percepció que tenim nosaltres també és que les persones estrangeres, i no em refereixo a estrangeres comunitaris, sinó estrangeres, sud-americans, magrebis, etc., és un percentatge bastant més important. Només el 13% eren d'origen sud-americà, el 5% d'origen marroquí o magrebí i un 6,8% d'altres que no es recollien. Es van observar, pel que fa a les patologies associades als delictes que van cometre aquestes persones, es va observar que hi havia un problema d'abús o dependència, bàsicament de l'alcohol, del 30,8%. Depressió en el 18% de la població i ansietat en el 3,6%. Llavors, els factors de risc que concloïen en la investigació que s'associaven als delictes de trànsit eren, d'una banda, psicopatologies, abús d'alcohol, ansietat, depressió, TDAH. El TDAH no es recollia en la investigació, però ara mateix està fent una investigació per la Facultat de Psiquiatria de Barcelona, de la Universitat de Barcelona, que s'està fent amb població sancionada, tant per sancions administratives com sancions penals, és a dir, persones que estan a presó i persones que estan complint mesures alternatives, en aquest cas concret de programes formatius. No hi ha dades encara, dades que siguin rellevants, però la hipòtesi és que el trastorn del dèficit d'atenció i amb hiperactivitat està present en un percentatge molt elevat en les persones en general transgressores i especialment en les persones transgressores en el tema de seguretat del trànsit. Les altres variables que consideraven importants era l'edat, la nacionalitat, l'estat civil i les càrregues familiars en quant que podien ser factors de protecció i la situació respecte a l'atur. Les seves conclusions, i de forma molt resumida, deien que les persones que havien participat en aquests programes milloraven la percepció del risc associat a la conducció i el consum d'alcohol, milloraven el comportament durant la conducció i davant de situacions de perill i conducció temerària, però no observaven diferències significatives en la percepció de perill, reacció davant altres conductors, l'enuig que parlaves tu abans, el grau d'acord en les normes de circulació ni en el nivell de confiança de no cometre infraccions en el futur. En el futur, que això també connecta, em sembla, bastant amb la informació que donaves. Les recomanacions que em feien era potenciar, d'una banda, potenciar l'assessorament durant el procés judicial presentència i postsentència per adequar les penes o mesures que es poden dictar als perfils dels infractors i després un abordatge específic dels participants amb patologies associades. Bé, ja feia temps que estaven plantejant revisar els programes que s'estaven fent des de l'àrea de mesures penals alternatives i amb la informació d'aquesta i les recomanacions d'aquesta investigació van iniciar un treball de revisió del programa durant el 2012-2013 amb les entitats que ara mateix fins ara estaven col·laborant
en la realització dels programes formatius. Les entitats que col·laboren són l'associació ARC, la Universitat Autònoma de Barcelona, la Càtedra de Vial, la Càtedra de Vial, i la Creu Roja. A Girona, Tarragona i Lleida també col·laboren algunes altres entitats, però el volum és molt petit i llavors per raons de logística i d'eficàcia ho van fer amb aquestes tres entitats que col·laboren a Barcelona i després es passava a l'anàlisi també i a la col·laboració de les altres entitats. El que es pretendia... es va elaborar aquest programa, aquest nou programa, s'ha posat tot just ara i l'objectiu és l'objectiu en definitiva que planteja el Servei Català de Trànsit, reduir la reincidència i sinistralitat viària, afavorint un canvi de cultura respecte a la conducció, circulació i la mobilitat i actuant sobre els factors de risc que presenta el PNAT. Els objectius específics són identificar els factors de risc, informar sobre els riscos en la conducció associat al consum de substàncies i conscienciar per un canvi d'actituds. Què es persegueix amb el canvi d'actituds? En definitiva, sensibilització davant les conseqüències que poden derivar de les infraccions de trànsit, reflexió i cerca d'alternatives a conductes de risc, sensibilització i revisió de comportaments i tòpics socials sobre la conducció, afavorir l'empatia envers les víctimes i el reforçament d'actituds que afavoreixen la prudència, la responsabilitat i el respecte als altres. Hi ha quatre àrees. Una primera, que és una única unitat, és una sessió, que és presentació del programa Motivació al Canvi. Es tracta d'explicar en què consistirà, què es farà al llarg de tot el programa, etc. I em ficaré una mica més, si em dóna temps, no em dóna temps. Bueno, àrea jurídica i criminològica, àrea de seguretat viària i àrea que vam nomenar de recursos personals. Jurídica i criminològica, informar que els penals coneixin la tipificació dels delictes de trànsit, les conseqüències legals, no només penals, no només administratives, sinó també penals, el desconeixement és enorme, les conseqüències personals i socials de l'incompliment de la norma. L'àrea de seguretat viària, bueno, com que no m'he donat temps i teniu la documentació, passo per sobre i ja està. Em fico una miqueta més en l'àrea de recursos personals. Es tracta de dotar, facilitar, potenciar d'alguna manera que els infractors entenguin i reconeixin les distorsions cognitives que patim en relació a la conducció i el consum. Allò de que amb una copa pues, te trobes una miqueta més suelto, ho fas millor. Reestructuració de creències, els tòpics que estan també connectant amb la teva ponència, possibilitar la decisió del canvi, afrontar la pressió social, preveure situacions que poden portar a conduir en consum i planificar sistemes per afrontar-les, cercar en l'entorn social models associats al no consum i la conducció, millorar la capacitat de previsió i enfortir l'empatia envers la víctima o les víctimes potencials, treballar les emocions i facilitar la presa de decisions per millorar els compromisos de seguretat. Aquí intervenen, sempre s'invita a persones que han patit accidents, algunes associacions de víctimes, per donar testimoni de la seva experiència personal i sol ser la sessió on es produeix una mica, no dir la catarsis, però sí on es posen sobre la taula tot el que s'ha treballat i les emocions dels infractors. Bé, la metodologia és... els grups estan formats per entre 15 i 20 usuaris. Es combina sessions grupals, sobretot, amb alguna sessió individual de reforç,
son 30 horas de intervención grupal en sesiones de 3 o 4 horas. Se utilizan técnicas y mitjans adaptadas a las características generales de cada grupo, rol, escenificación, técnicas de afrontamiento, modelat, y es fa una evaluación inicial y final. La inicial, y aquí es muy importante, todos conocen la figura del delegat de ejecución de mesuras. El delegat, cada vez que ens arriba, ya sabeu que fa una, primer una evaluación de perfil y después en función del perfil es deriva a, una, a un recurso o un altre y en función de la tipología del programa que ens ve per sentencia. Llavors, el delegat informa a la entidad que fa el curs sobre el delicte, sobre la percepción del delicte que té el penat, la aceptación o no, la motivación y predisposición al curs. Molts venen pensant o convençuts o pensant que això no és una cosa que no es fa, que això és una mena de curset, tipus els cursos de recuperació per punts, en fi. Y aspectos relevantes, aspectos de salud, dificultades, y eso es muy importante, de lectoescritura o idioma, nos arriban penats que tienen un desconocimiento enorme, ya sigue del castellano con del catalán, y trabajar determinados aspectos, sobre todo los que tienen a ver en lo emocional, con dificultades de idioma, pues es una miqueta complicada. Important també si han fet o no tractament o estan en el moment en què ens arriba sobre addiccions o salut mental, si ha fet o no el curs de recuperació de punts o no, si l'havia de fer, perquè molt sovint ens trobem amb persones que venen amb, de forma simultània amb el programa formatiu penal i amb el curs, amb l'obligació del curs de recuperació de punts, del RAC. I si hi ha altres penes o mesures prèvies o simultànies. Es passa una sèrie de proves d'avaluació de percepcions i actitud respecte al trànsit i el consum d'alcohol i al final es fa una avaluació amb les mateixes proves que s'havien passat a la inicial i es fa d'una banda l'avaluació per part de l'entitat amb una entrevista individual, valoració de millores, compromís individual pel canvi i orientacions específiques per a aquesta persona. I al mateix temps l'usuari fa una avaluació de les millores obtingudes i el grau de satisfacció del programa. Bé, unes dades de l'evolució dels delictes associats al programa formatiu, no dels delictes que es cometen a Catalunya relacionats amb el trànsit. Hem passat de l'any 2010 de 712 casos a el 2013, que seria el rellevant, 378, és a dir, menys de la meitat. Ara, amb dades del 31 d'agost, ens havien entrat 277. Les tipologies són, ja les veieu, s'està produint una disminució important de les demandes que reben de programes formatius. Les sentències que estem rebent, l'evolució de les sentències i les persones afectades i els cursos realitzats guarden relació amb els delictes en el quadre anterior. L'any 2010 van rebre 685 sentències, 2013 295. Hores d'ara no sabem el motiu. No sabem el motiu. Hem parlat, estem parlant, estem en contacte permanent amb els jutges, però la visió que tenen els jutges és la visió personal i del seu jutjat. I el mateix passa amb els fiscals. Ara acabem d'enviar un informe a la fiscal en cap en matèria de seguretat viària explicant la situació, explicant què s'està fent. Nosaltres pensem que hi ha un desconeixement molt, però molt gran del que s'està fent. M'he posat només en el tema de programes formatius. No he parlat de treballs en benefici de la comunitat.
la dimensió de les mesures a Catalunya, les penes a Catalunya per delictes de seguretat vial és enorme i sobretot són treballs en benefici de la comunitat. A modo d'anècdota, no fa gaire una fiscal con una alta responsabilitat en una en els jutjats d'una ciutat important de Barcelona deia que no es feien treballs en benefici de la comunitat a Catalunya i com que no es feien, per això no s'aplicaven. Curiosament, en aquella seu judicial, en aquell moment tenien penats que estaven fent treballs en benefici de la comunitat col·laborant amb els jutjats, fent escaneig de sentències, fent tasques d'orientació a les persones que arriben al jutjat, no saben a on anar. Pues la fiscal responsable d'aquell jutjat no sabia, o sigui, la idea seva és que no es complien els treballs en benefici de la comunitat i per això no es demanaven. Ja dic, el desconeixement és enorme i el desconeixement de les diferents alternatives que hi ha d'abordatge en l'àmbit de la comunitat, treballs en benefici de la comunitat, programes formatius, tractaments, sobretot tractaments, no he parlat de tractaments perquè ens centraven en programes formatius, les possibilitats de mesures alternatives en persones que tenen un problema d'addicions o de salut mental són enormes i s'estan fent un número elevat, però que també estan disminuint. Bé, ja per acabar, una dada de col·laboracions que s'estan fent dins de centres penitenciaris. El 2013 es van fer un total, es van complir dins dels centres un total de 13 persones que van complir un programa formatiu mentre estaven en general, sobretot de violència domèstica, alguns de vial, mentre estaven complint les seves penes de presó. En el 2014 fins ara tenim 7 persones. Han estat 7 persones. Ai, perdó. Us he de dir que en el que portem d'any hi ha hagut unes 120 persones que han complert obligacions de tractament de drogodependència de salut mental a dins de centres penitenciaris. Llavors, possibilitats o programes susceptibles de compliment dins de centre penitenciari, és a dir, de persones que estan internes en centres penitenciaris. Obligacions de tractament, mesures de seguretat de tractament, programes formatius, i he posat a banda treballs en benefici de la comunitat perquè s'estan fent alguns treballs. Per exemple, a Quatre Camins s'han fet algunes experiències molt interessants de neteja del voltant de la presó en brigades, i fora de Catalunya s'estan fent en el catàleg de places per complir treballs en benefici de la comunitat estan tots els centres penitenciaris, però bueno, això és un altre tema. Els criteris són incompatibles qualsevol mesura o pena que sigui del mateix tipus i contingut, i s'ha de tractar cada cas concret i amb l'autorització prèvia dels jutjats que competents en cada cas, dels diferents jutjats que puguin tenir una pena que afecti aquesta persona. I el que està clar i s'està fent per iniciativa individual i en la col·laboració també dels directors, els programes susceptibles de compliment fora del centre penitenciari són tots, sempre que el règim de vida de l'inter permeti la sortida a recursos extens. I en aquest sentit s'estan fent treballs en benefici de la comunitat i s'estan fent obligacions de tractament i s'estan fent programes formatius també. L'única condició és que pugui sortir, perquè són absolutament incompatibles.
És més, el no possibilitar aquesta oportunitat pues, suposa, en alguns casos, la prescripció, pot suposar la prescripció d'algunes penes perquè el temps de compliment de les penes, ja ho heu vist, les penes inferiors a un any, no, en el treball en benefici de la comunitat, les penes inferiors a 30 jornades s'han de complir dins d'un any, hi ha un termini d'un any, i les superiors tenim 5 anys, però en molts casos poden prescriure si estan a la presó, o sigui, si no, poden complir al mateix temps. I els criteris de compatibilitat són els mateixos que us deia, i em diuen que tanqui. Gràcies. I si de cas, parlem ara.